aquestes opcions, tenim present que amb el mínim de cost possible, perquè actualment no són pas uns moments fàcils, i pensem que el que s'hi ha de fer ha de ser una cosa que constructivament sigui assequible. Llavors, perquè hi ha gent que de vegades ens parlaven d'una gran superfície esportiva o alguna cosa així de material esportiu, i pensàvem que això és una cosa que per nosaltres és inviable perquè s'hauria d'enderrocar tot i fer-ne un de nou, no? I llavors, doncs, això, aquests punts que nosaltres hem posat, és pensant que l'estructura actual es podria, doncs, mínimament aprofitar moltes coses i que no seria una cosa excessivament cara i excessivament complicada. Oh, som conscients que aquest és un tema de ciutat i és un tema que no ens estem inventant res, és un tema que preocupa a tots els partits polítics i evidentment també a l'equip de govern. El que passa que nosaltres tampoc no ens estem inventant res, però d'alguna manera amb aquesta enquesta, amb aquesta consulta, estem obrint el camí a fer les coses una mica diferents amb un tema tan important com aquest, no? A nosaltres ens preocupa que una decisió com la de què es farà amb l'Hospital Vell, que és un edifici, que és un espai importantíssim en el centre de la ciutat i que doncs, d'aquí 2 anys, quan estigui en funcionament absolut, el nou hospital quedarà en no res. Clar, és un tema importantíssim per la ciutat i ens sembla que no hem de ser només els grups polítics o un reduït nombre de ciutadans els que determinin què s'hi ha de fer o què no, perquè en sabem més o perquè no sé què, sinó que nosaltres pensem des d'Esquerra Republicana que és un dels casos evidents en què la participació ciutadana ha de ser màxima en aquest sentit, és a dir, captar el sentiment de la gent en un tema tan emblemàtic com aquest, a nosaltres ens sembla que és essencial. Clar, nosaltres no podem arribar, ho deia abans la regidora, no podem arribar a tothom, no podem fer una enquesta que sigui un referèndum, per entendre'ns, però sí que fer una butlleta d'aquest tipus i posar-la al servei de qui la vulgui, el ciutadà que la vulgui emplenar, doncs és un pas per tenir un indici de cap a on han d'anar els trets, no? A mi personalment em faria molt de goig que en aquest espai hi hagués un hotel d'entitats, el famós hotel d'entitats que estem demanant des de temps immemorial gairebé, no? Fins ara fa 25 anys. Nosaltres sempre hem dit que apostàvem per un hotel d'entitats, però que en temps de problemes econòmics, si en temps de bonança econòmica no hem estat capaços de fer-lo, en moments de dificultats econòmiques des de l'Ajuntament costarà. Evidentment que s'ha de tenir present què es pot fer econòmicament, què no, però en un cas com aquest nosaltres pensem que s'ha de prioritzar què pensa la ciutadania. I si realment diuen, home, és un espai, una mica el que comentàvem, proper al que serà, esperem, toquem ferro, la futura plaça Mercat, i per tant, enmig d'un espai que pot ser una porta d'entrada emblemàtica al centre de la ciutat, ens hi juguem molt com perquè ho hàgim de decidir exclusivament els 21 regidors del ple o, no sé, un grup de ments pensants, no? Nosaltres pensem que aquí Olot ha d'apostar fort i que el conjunt de la ciutadania té moltes coses a dir. Insisteixo, és un tema que no ens inventem. Preocupa tots els partits polítics que estem representats als consistori i els que no. Però bueno, és un pas que fem doncs, en un camí de participació ciutadana que nosaltres, per nosaltres és imprescindible.